El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Què tal? Benvinguts a Europa 50! La blogosfera respira tranquil·la després d'una ajustada votació on ha estat objecte de debat en el Parlament Europeu. Un informe sobre concentració i pluralisme dels mitjans de comunicació europeus, amb els blogs online com a principal tema d'interès, ha estat aprovat amb 307 vots a favor i 262 en contra. Però els apartats de l'informe que més temien els bloggers han quedat fora de la resolució. Què ha dividit els eurodiputats? L'informe de l'eurodiputada Miko demanava clarificar l'estatut de blogs, així com d'altres espais informatius generats per usuaris per aplicar-los les mateixes normes que s'exigeixen a la resta de formes d'expressió pública. És a dir, per evitar les informacions que amaguen interessos. Un objectiu que és bo, ja que els bloggers només critiquen la manera en què es volia aconseguir, protocolitzant els blogs. Però aquest punt, finalment, no s'ha inclòs en la resolució final. A diferència de la proposta de Miko, el Parlament Europeu s'ha decantat per celebrar un debat obert sobre totes les qüestions relacionades amb l'estatut dels webblogs. En qualsevol cas, va ser la mateixa Miko qui va voler calmar els recels de bloggers. L'eurodiputada va afirmar que ningú està interessat en regular internet. A banda de fer servir menys el cotxe en favor d'un millor transport públic, el Parlament Europeu també vol que, quan s'agafi el cotxe, aquest contamini el mínim possible. Una de les mesures aprovades per combatre el canvi climàtic fa referència precisament a la quantitat de CO2 que emeten els vehicles. L'objectiu establert és que l'any 2012 emetin com a màxim 120 grams de CO2 per quilòmetre. Ara, l'Eurocambra vol reprendre el fil i que l'any 2020 els cotxes només emetin com a màxim 95 grams de CO2. El Comitè de Medi Ambient del Parlament Europeu ha tornat a posar sobre la taula l'objectiu de reduir les emissions de CO2 dels cotxes. El motiu és per portar més enllà la proposta. En l'actualitat, l'objectiu és que l'any 2012 tots els vehicles nous només puguin emetre 120 grams de diòxid de carboni per quilòmetre com a màxim. La nova proposta amplia l'horitzó i la meta. L'Eurocambra proposa que, un cop assolit l'objectiu de 2012, la reducció continuï i l'any 2020 tots els vehicles nous només puguin emetre com a màxim 95 grams de CO2 per quilòmetre. La nova regulació és part dels esforços de la Unió Europea per combatre el canvi climàtic. Si ens hi fixem, l'etapa de les mesures concorda amb l'etapa general de reducció de gasos d'efecte hivernacle. La Unió Europea s'ha proposat reduir-los un 7% l'any 2012 respecte als nivells de 1990 i un 20% l'any 2020. En l'actualitat, la tecnologia possibilita que els cotxes puguin assolir els objectius fixats per la Unió Europea. Per aquest motiu, es demana un esforç als fabricants i se'ls anima perquè els cotxes més ecològics poden ser un incentiu pels consumidors. De tota manera, els eurodiputats també han previst com actuar en cas que els fabricants no compleixin amb els terminis. Si els cotxes contaminen més del compte, els fabricants hauran de pagar una multa. De quants diners parlem? La proposta és que sigui progressiva. La multa anirà en augment a mesura que passi el temps, des de 20 euros per cada gram de més l'any 2012 fins als 95 euros per gram l'any 2015. Hem arribat al final del programa d'avui. Com sempre, ens queda recordar-vos que si ens voleu tornar a veure ho podeu fer a internet. Si ens visiteu a www.molatv.cat. Fins la propera, europeus!